Moltes gràcies per venir i moltes gràcies al Centre Cívic, a Golferits, que cada trimestre ens ofereix fer a l'associació, AICEC ADICAE, l'Associació de les Persones Consumidores, de caixes, bancs i assegurances de Catalunya. El Centre Cívic ens ofereix cada trimestre, com dèiem, fer alguna activitat i aquest trimestre l'hem volgut destinar, perquè així ho vam decidir entre l'assemblea de les associades i us va comentar, poder tocar el tema aquest de les criptomonedes. Hem posat bitcoins, però que ho parlàvem amb el Xavier l'altre dia una mica, els bitcoins són una criptomoneda, n'hi ha moltíssimes altres de criptomonedes i moltíssimes gràcies, Xavier, per acceptar aquesta invitació per venir a xerrar i a donar la teva versió, perquè és un tema que inclús nosaltres també estem molt especialitzats. Per aquells que no ho sapigueu o no coneixeu l'associació, és una associació que estem molt especialitzades en la defensa de les persones consumidores enfront dels abusos del sistema financer i de les assegurances. I aquest tema de les criptomonedes ens l'estem començant a mirar una mica de lluny. Hi ha gent que parla d'una estafa piramidal, altra gent que no, que parla que és una moneda que és el futur de la moneda. Si més no, també està afectant a les persones consumidores que estan començant a comprar-ne. I és un tema que encara com no sabem ben bé com funciona ni el que és, hem volgut portar en Xavier, com dèiem, que és un economista, doctor en dret tributari, si no m'equivoco. Ell treballa, ens coneixem a través de la Plataforma per la Fiscalitat Justa, és una plataforma que treballa justament per això, per intentar a través dels tributs una fiscalitat justa a la nostra societat, des de molts àmbits, i ell s'ha estat especialitzat en els últims, no sé si anys, segurament, en la fiscalitat amb això de les criptomonedes. És el seu tema més fort, potser no ens parlarà tant tècnicament del com funcionen les criptomonedes, però sí que ens parlarà d'aquests buits que poden potser existir o de què és el que podríem fer com a societat de cara a la regularització d'aquestes monedes que potser són el futur, però que si més no ja tenen un impacte molt gran. Actualment ja es poden comprar, ja ho haureu vist a les notícies, hi ha gent que ja ha comprat algun habitatge amb criptomonedes. El bitcoin havia arribat a valdre un bitcoin 12.000 euros, no? Vull dir, la nòmina anual d'una persona és un bitcoin. Però ara crec que val molt menys. És tot un tema que segurament, que per això heu vingut tots vosaltres, li deixarem a ell que comenci a explicar una mica. Nosaltres això, res, moltes gràcies per venir. Els que no ens conegueu, us diria que al final de la xerrada, o si algú ha de marxar una miqueta abans, si poguéssiu firmar conforme heu vingut i us podeu endur el fullet del díptic que fem d'activitats com a associació. Cada setmana estem fent algun tipus d'atenció col·lectiva informant sobre algun tema que pot afectar les persones consumidores, com habitatge, assegurances o comissions bancàries, per exemple. I, d'altra banda, també us hem repartit uns paperets perquè segurament tindreu preguntes. Per aquells que vulgueu fer alguna pregunta en algun moment, les podeu anar apuntant, les recopilarem i després intentarem donar resposta a totes elles, sempre que el temps tinguem aquest temps per fer-ho. AICEC ADICAE és les sigles que són l'Associació d'Impositors de Caixes d'Estalvis de Catalunya. És el nom, té 20 anys l'associació i ve del nom traduït del castellà, que és ADICAE, que té 30 anys, una associació molt antiga. Ara mateix no estaria al dia d'un nom massa comercial, de màrqueting, ni molt menys, però se li ha mantingut així el nom i així es mantindrà. Però l'Associació de Persones Consumidores, d'acord? Doncs res, Xavier, jo crec que tot dit i endavant. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a l'associació i gràcies a tots vosaltres per assistir a aquesta xerrada. A veure si entre tots posem una mica més de llum o se n'anem una mica més empanats a casa de lo que ja veníem. Perquè aquest és un tema que no hi ha gaire cosa treballada perquè és un fenomen força nou. I per tant, ni n'hi ha tractats d'això, ni n'hi ha manuals, ni res de res. I per tant, ens hem d'estructurar tot una mica de nou. Jo l'he estructurat la xerrada en base a una presentació que anirà acompanyant, però es podria haver estructurat d'altres formes. Miraré de fer primer una pinzellada de què és això de les criptomonedes i el bitcoin i una mica l'entorn aquest.
des de la modèstia, perquè jo no sóc enginyer informàtic i per tant la tecnologia que hi ha darrere, que és molt important, de fet diria que és la part més important dels bitcoins, doncs no és el meu fort professional, jo em dedico a l'àmbit tributari, treballo a l'Agència Tributària de Catalunya i per tant el meu món són els impostos. I després us parlaré del tema fiscal, que és un tema també nou i que ningú no sap ben bé com agafar-ho, ni la mateixa administració ni la mateixa Unió Europea, tot i que ara comencen a adonar-se de la magnitud de la tragèdia. Bueno, això de criptomonedes, com dèieu per aquí, és una cosa també una mica fosca i oscura. He fet la presentació també amb aquest fons així negre que il·lustra una mica més en el món en què estem. De fet, van néixer les criptomonedes, n'hi ha moltes, es parla del Bitcoin, que és la més coneguda, però n'hi ha moltes més, Ripple, l'Ethereum, IOTA, Dash, Cardano, Litecoin, hi ha moltíssimes més, la majoria estan basades en la mateixa tecnologia, però no totes. Hi ha altres que es basen en altres tecnologies i cadascuna té unes característiques una miqueta diferents, que si convé parlem alguna miqueta d'algunes d'elles, però anem una mica a la substància. També perquè veieu així a cop d'ull quina és la posició de les criptomonedes en termes relatius. Si miréssim la capitalització en dòlars de cadascuna d'aquestes, el Bitcoin ja veieu que és la que s'emporta la major part del pastís i les altres una part cada vegada més petita i més reduïda, a molta distància del Bitcoin. Per tant, per això parlem de forma genèrica de Bitcoins, però quan parlem de Bitcoins parlem de totes, que n'hi ha 1.500 al món, cada vegada a algú se li acut alguna més i la fa. Primer de tot hauríem de parlar que és una moneda. Jo, en fi, com a la meva formació d'economista, anem a veure què és una moneda. Una moneda és una cosa que compleix tres funcions. Les monedes compleixen tres funcions, que és ser un mitjà acceptat en el pagament de les coses, ha de ser un dipòsit de valor, tu t'ho pots guardar per estalviar i allò continua tenint un valor, i ha de servir per mesurar què valen les coses, què val aquesta cadira, què val aquesta taula, què val aquest edifici, això ho podem expressar amb una moneda. Quan pensem en el Bitcoin, en principi serveix per a aquestes funcions, objectivament compleix aquestes funcions des del punt de vista econòmic de moneda amb matisacions i amb la seva especularitat, però en principi compleix amb aquestes funcions. Per tant, es podria considerar des d'un punt de vista de la ciència econòmica com una moneda. Però legalment no estem en aquest punt. Els bitcoins no és una divisa, no és una moneda, no està reconeguda com el dòlar, com el ien, com la lliura o com l'euro. No és una moneda de curs legal. De curs legal què vol dir? Que és d'obligada acceptació tant pel que li dona com pel que rep. No pots negar-te a rebre euros com vas a pagar una botiga i la botiga et pot dir no, a mi no em donis euros, no, perquè és moneda de curs legal. En canvi, amb els bitcoins sí que et poden dir a la botiga no, vostè això no m'ho doni perquè no tinc per què acceptar-ho. Per tant, es basa només en l'acord, en la lliure voluntat de les parts d'acceptar-ho, un de donar-ho i l'altre de rebre-ho, i això és perfectament legal. Per això, des d'aquest punt de vista, jo diria que més que no podem dir que sigui una moneda il·legal, sinó que sigui una moneda alegal, perquè no està reconeguda com a tal. Fins al moment on estem ara, les poques sentències i resolucions que n'hi ha consideren els bitcoins, diem bitcoins, però fem extensiu també a la resta de monedes, com un mitjà de pagament. Està considerat com un mitjà de pagament, que no és ben bé el mateix que el diner. Es consideren des del punt de vista civil com un bé moble, digital i de propietat privada. És un bé digital. Potser el dret també ha d'evolucionar, el dret sempre va per darrere de la realitat. En aquest país ja som una mica pioners també a anar per davant de les lleis, doncs sempre ha estat així. Sempre està la realitat i després es regula sobre la realitat que tenim. I per tant, segurament el dret el que haurà de fer és regular sobre uns nous béns. Tenim béns mobles, tenim béns immobles i potser el dret també haurà de recollir un nou tipus de béns que són els béns digitals, que en aquest cas tenim les criptomonedes però tenim també altres fenòmens a la xarxa. Però això és un tema jurídic que s'haurà d'anar resolent i s'haurà d'anar legislant per crear aquesta seguretat jurídica.
Quines característiques tenen les criptomonedes? Doncs, que permeten transaccions anònimes, segures, perquè són irreversibles i sense intermediaris, que aquest és l'aspecte més trencador i més novedós. I per tant redueixen costos, permeten una major eficiència en les transaccions i en les operacions que fem. Jo us he posat això del símbol aquest del Corte Inglés perquè d'entrada a mi el que em recorda, suposo que molts d'aquí també per l'edat que teniu, igual us recordareu dels corticoles, allò que feia el Corte Inglés que emetia a l'època escolar una mena de bitllets propis de Corte Inglés i servien per comprar el Corte Inglés. Allò ja era com un avançament, una cosa diguem-ne molt rudimentària de lo que podríem entendre el que són les monedes, les criptomonedes. És una cosa que emet un particular i que voluntàriament s'accepta entre les parts. Clar, evidentment, no podies anar amb els corticolers d'anar-te'n a comprar el Capravo, però a l'origen és una mica que la filosofia de les criptomonedes i dels tokens, que aquest és un altre concepte que si tenim ocasió ja anirà sortint. Els bitcoins concretament es van crear fa pràcticament 10 anys per un tal, es diu, per un tal Satoshi Nakamoto, però això és mentida, és un nom inventat, és un grup de tècnics o d'especialistes que van idear aquesta moneda i la van llançar. Aleshores funciona, diguem-ne, que funciona de forma sola, automàtica i sense que hi hagi ningú que l'estigui regulant. No hi ha cap banc, no hi ha cap autoritat per sobre, no hi ha cap organisme que estigui vigilant com es fan les transaccions i com han de funcionar les coses i emetent moneda, etc. Funciona tot automàtic. Vull dir, no existeix cap centre enlloc. Ni al Japó, per molt que digui aquest nom, que segurament no eren japonesos, la majoria que ho van crear, ni enlloc del món. Està a tot arreu i enlloc al mateix temps. Ara m'ha fet pensar en la idea de Déu, però tampoc ara no hi fem metafísica d'això. Els bitcoins, una de les coses que tenen és la seva volatilitat, que això és el que hem sentit parlar tots molt, no? De dir, ostres, com han pujat els bitcoins, ara valen molt. Doncs mireu, fa poc, el març del 2016, un bitcoin valia 366 euros. Ojalà ho haguéssim sabut, ho haguéssim apostat tot allà, perquè no deixa de ser més que no estaríem aquí, cap de nosaltres. Després, al desembre de l'any passat, un bitcoin valia més de 12.000 euros. Després va caure en picat, s'ha tornat a recuperar una mica, va caure una mica no us he posat aquí l'actualització, però ara està cap als 7.800 euros, aproximadament, el bitcoin. L'altre, Ethereum, per posar-vos un exemple, també ha passat el mateix, però això és un exemple d'una de les monedes, valia 8 euros en la mateixa data del 2016 i al desembre valia 640. La diferència és que l'Ethereum continua valent 640 avui, no ha tingut aquesta davallada que va tenir el bitcoin. La gràfica per veure des del 2014 valien molt poquet, fins que de sobte l'any passat es van disparar i van tornar a caure. L'Ethereum també va començar a pujar també al llarg de l'any passat, van començar a tenir una escalada molt bèstia, per això l'any passat ben sentit tots parlar de les criptomonedes i dels bitcoins i tal, fins que va explotar la bombolleta, diguem-ne, o la bombollassa, digueu-li com vulgueu, al desembre va tornar a caure i ara s'ha tornat a recuperar una mica. Un altre mes, el Litecoin, el mateix. Tots han tingut una mica aquest creixement tan bèstia. Hi ha un aspecte positiu dels bitcoins, que al no haver-hi un sistema bancari darrere, i si no s'ha de tenir un sistema bancari, per què hem de crear una altra moneda? Però hi ha països que no el tenen i no tenen tampoc la capacitat de desenvolupar un sistema bancari eficient i que funcioni. Les monedes digitals poden servir per solventar aquest problema financer que tenen alguns països en vies de desenvolupament o subdesenvolupats, perquè avui en dia quasi tothom en el món amb molta facilitat pot tenir un smartphone i per tant si tens un smartphone ja pots disposar, pots superar amb aquest tipus de monedes. Els bitcoins es van crear amb una limitació de 21 milions que es van
es van creant de forma esgraonada, i a mesura que es van minant, que també es minen com si fos l'or, ja ho explicarem com, doncs es va incrementant a poc l'oferta d'aquesta moneda. Però té una oferta que és com a l'or també molt rígida, molt inelàstica, de manera que si augmenta la demanda dels bitcoins en un moment determinat, com va passar l'any passat, puja el seu preu exponencialment, a lo bèstia, no? Perquè l'oferta és limitada, no hi ha una màquina de crear bitllets com podem tenir a Europa, el senyor Mario Draghi o qui sigui, que ho faci funcionar, o la Reserva Federal dels Estats Units, que creen dòlars, els bitcoins, està tot el peix venut, i per tant hi ha el que hi ha. No estan a nom de ningú els bitcoins. El que té és una clau per accedir a aquests bitcoins, però no tenen el teu nom inscrit en el bitllet de bitcoin, en el xec o el pagaré, o digueu-li com vulgueu. Tu tens uns codis que et permeten accedir a operar amb aquests bitcoins. Una altra característica molt interessant és que quan tu has ordenat una operació en bitcoins és irreversible. Un cop està validada, l'emets, es valida i allò és irreversible i no ho mou ningú. Per tant, allò dona una fiabilitat i una seguretat absolutes i és inexpugnable aquest sistema. No es pot canviar, per molt que vulguis, no pots anar a putinejar el que ha passat o tirar enrere operacions, etc. Funciona amb una clau privada, que és la que té cadascun, que no l'has de perdre, perquè si la perds, perds els diners. Si a més va que te l'apuntis bé aquesta clau, la tinguis en un lloc ben segur. I després una part que és pública, una clau pública, que és la que funciona, perquè aquest és un sistema absolutament transparent, com funciona les transaccions en Bitcoin, amb la tecnologia blockchain, que la veurem ara, que tothom té accés a la informació de tothom. Però no vol dir que tothom sàpiga els noms o dades personals de tothom. No, les dades personals no les sap ningú. El que sap són aquests codis públics que identifiquen a la persona que està fent aquesta operació. I tu tens la teva clau privada que només has de saber tu per poder fer aquestes transaccions. Per tant, no hi ha un banc central, com us deia, funciona amb la tecnologia blockchain, que blockchain, què vol dir? La part de la dreta seria, la part del centre, aquest dibuixet, seria el sistema bancari, diguem-ne, tradicional d'un país. Tenim un banc central i tot entitats financeres al voltant, controlades per aquest banc central. I totes les operacions han de passar per aquestes entitats, per aquesta entitat financera que regula el funcionament del mercat financer i del mercat monetari. El sistema descentralitzat, n'hi hauria diversos centres d'aquests, no sé, en el cas d'Europa, per exemple, hi ha un banc central europeu i bancs centrals de cada país que estan descentralitzats en les seves funcions territorials. El sistema blockchain no funciona en cap d'aquests sistemes estructurats d'aquesta manera, sinó que és un sistema que es diu distribuït, que vol dir que no hi ha cap centre ni cap subcentre. Tothom controla tothom. És allò que no ens farem mal, com a sedentista que són dos, doncs aquí som no dos, moltíssims. No sé, i qui ho valida i qui dona certesa de les operacions que s'estan fent són tots. Si tots ens posem d'acord que una operació és correcta, doncs serà correcta. Però clar, com que som tantíssima gent, això és impossible de putinejar. No sé, és un exemple una mica absurd que ho vaig llegir per alguna banda, per una mica adaptat aquí a Barcelona. Imagineu-vos que algú entra ara per la porta i diu ha aterrat un ovni a la plaça Catalunya. Diu, mira, què estàs dient? No el farem cas. Ara, si no ve un i venen 3, 4, tothom ho diu, tots els comerciants d'allà ho diu, els mitjans de comunicació ho diuen, la policia ho diu, ho estem veient per la tele, direm, hòstia, potser sí que és veritat que hi ha un ovni a la plaça Catalunya, ens haurem de creure perquè tothom ha convingut que és aquesta la realitat. I el que dona validesa a les coses és que tots es posem d'acord que és un sistema, és un exemple extrem i molt absurd, que jo crec que mai aterrarà un ovni a la plaça Catalunya.
Funciona una mica com altres, la tecnologia aquesta funciona el que es diu peer-to-peer, de persona a persona, com altres tecnologies que ja n'hi ha a la xarxa. No és una cosa nova, però es basa en BitTorrent, per exemple, que haureu sentit a parlar, o fa uns anys un altre que es deia Napster, que servia per intercanviar també arxius de música de persona a persona, que tampoc no passava per ningú. Tenia un problema de drets d'autor, això sí, i per això va acabar com va acabar. Funciona amb un sistema criptogràfic per transferir els arxius de manera que queda, per això es diuen criptomonedes, perquè queda registrat amb un codi que no pots identificar quines són les persones que hi ha darrere, però sí a qui pertany. Aleshores, les transaccions, un cop tu fas un ordre de pagament o de compra o de transacció, s'ha de validar, perquè ha de passar per aquests milions d'ulls de tothom que digui que allò és correcte i s'incorpori a la xarxa i quedi indeleble per sempre. Això passa per unes figures que es diuen els miners. Els miners són una sèrie de gent que es dediquen a validar matemàticament aquelles operacions, és a dir, això és correcte, això no ha estat putinejat, li dono validesa i per tant l'incluïm amb el nostre gran registre. És com si tinguéssim una gran base de dades o com si tinguéssim un gran Excel o un gran llibre de comptabilitat compartit per tots. Allò queda anotat en allà i ja no es pot moure. I aquests miners són els que ho validen. És gent que fa servir uns sistemes, uns potents ordinadors que per contrapartida el que passa és que consumeixen també molta energia perquè han d'estar amb un alt funcionament i per tant consumeixen molta energia. I triguen un cert temps, no és automàtic perquè aquestes transaccions s'han de validar. Tu dones l'ordre, queda una mica en el limbo, aleshores els miners van agafant les operacions que estan en el limbo i les van validant i les van incorporant en aquest llibre, aquest enorme llibre de comptabilitat. I això pot trigar, igual pot trigar 30 minuts, com pot trigar hores, que poden trigar més. Perquè vagi més ràpid, el que s'està passant és que s'estan cobrant comissions. Si tu pagues una mica més, passarà per davant de la llista de verificacions i anirà més ràpida la teva operació. És un dels problemes que té d'escalabilitat Bitcoin, perquè cada vegada fa servir més informació, costa més de validar aquestes operacions, tenen un cost més elevat i aleshores has de fer operacions de més gran volum perquè et surti a compte. Per fer petits pagaments no surten a compte perquè si has de pagar una comissió de 100 euros per pagar una cosa que val 25, no et surt a compte. Aquestes transaccions, cada transacció queda anotada en aquest llibre i van formant blocs. I aquests blocs estan units uns als altres, ara ho veurem, amb uns codis, de manera que allò no es pot canviar l'ordre i no es poden alterar. Per tant, dona aquesta fidelitat absoluta. I això fa el sistema. No hi ha ningú que ho estigui apuntant, no hi ha un notari, no hi ha un registrador de la propietat que estigui allà apuntant o un governador del Banc d'Espanya que estigui dient que aquesta operació és correcta. No, això ho fa automàticament el sistema, sense cap intermediari. O sigui, si tenim A que vol vendre a B, aquesta transacció s'introdueix en un bloc, aquest bloc passa per la verificació de tota la xarxa, un cop és verificat, aquest bloc s'incorpora a la resta de blocs, queda perfectament ensamblat i aleshores, quan s'ha donat aquest OK i s'ha ensamblat, el diner passa de l'A al B i allò ja està fet. Aquests serien els blocs, si ho veiéssim, intentar visualitzar una mica, perquè és tot molt així. Teníem un codi que vindria de la prèvia operació, quan es valida una operació se li dona un codi que es diu un hash, que amb aquest codi donem per validada aquesta operació, és el que certifica que l'operació està bé, partim de la validació anterior, introduïm les dades de la transacció i es torna a introduir un nou hash, un nou codi de verificació, de proof of work, que diuen, de verificació d'aquella feina, d'aquella operació és bona i no és cap fake, cap cosa mala, i aleshores aquest hash que hem posat serveix al seu torn per elaborar el següent bloc, de manera que estan tots lligats uns amb els altres. I a mesura que es va validant un bloc, s'estan tornant a revalidar tots els anteriors. O sigui, quan més temps passa, més validacions tenen els blocs anteriors.
és perfectament fiable. Quan nosaltres tenim bitcoins que estan a la xarxa i que són un codi, com es poden representar? O es podem tenir en el que es diu un wallet, que un wallet és un moneder, un moneder virtual. Aquest moneder el podem tenir o en un programa que estem baixant nosaltres a l'ordinador, o en un programa que estigui online, o un programet, una app que la podem tenir al mòbil, d'acord? O fins i tot ens ho podem imprimir en paper. Hi havia un caixer automàtic que també treia antigament, i tu podies fer-te imprimir bitcoins, que al cap i a la fi el que et dones és un codi d'aquests de núvol de punts. No sé, igual arriba un dia que no tindrem euros, de que si vols euros te'ls imprimeixes a casa, perquè aniran amb un codi i per tant ja estaran verificats. Però no sé si arribarà algun dia a aquest punt, o tindrem el mòbil, no sé, hauria de canviar una mica el sistema, però tot podria ser. O fins i tot podries tenir-ho com si fos un USB, carregat amb un dispositiu portàtil i tu el portes a la butxaca i aquí tens tu els teus codis amb els teus bitcoins i mira, me'n vaig a comprar. Bueno, sí, ja està passant una mica. Són les diferents modalitats, o pots tenir-ho online o desconnectat. Desconnectat és més segur perquè aleshores ningú pot interferir-te als teus bitcoins. A l'entorn que parteixen, ara es parlaré de la tributació, anem a enfocar-nos ja més cap al meu terreny perquè l'altre és més tècnic i ja us deia que jo no soc informàtic ni enginyer i per tant estic segur que hi ha altres persones més doctes en la matèria. Amb el tema de la tributació, home, de què partim? D'una manca absoluta de regulació. Hi ha una desregulació total, que és una de les gràcies pels usuaris de les criptomonedes i que, per tant, han propiciat que s'utilitzi per activitats il·lícites. Parteix aquesta tecnologia i l'ús de les criptomonedes de lo que es coneix també el darknet, o sigui, de la internet fosca, per fer operacions i coses que estiguin fora de l'abast de les autoritats. I això què fa? Que pot servir per blanquejar diners, pot servir per pagar drogues, per pagar armes, per tot el que és totes les coses que són dolentes, diguem, perdó, finançament de terrorisme, etc. Tot el que vols que estigui fora del sistema. Doncs pagues en bitcoins o en criptomonedes i aquí no se n'entera ni Cristo. I després hi ha hagut també, com hem vist, una bombolla financera amb les criptomonedes, també provocada en bona part per la crisi del sector financer tradicional, que potser la gent també s'ha buscat altres solucions perquè les monedes fiduciàries, les legals, diguem-ne, ens ha costat a tots un fotimer. O sigui, els bancs normals, que ens ha costat ja 60.000, 70.000 milions d'euros a tots plegats, 100.000. Alguien de más, doncs, clar, a veure... Bueno, a veure, anem per part. Si volem comprar bitcoins, això què ens costarà? Què haurem de pagar d'impostos? Està tothom bastant verd amb el tema. L'administració tributària, la primera, perquè aquest any l'Agència Estatal d'Administració Tributària, la AEAT, tan eficients que diuen que són, aquest any en el seu pla de control tributari han posat un paràgrafet que diuen que estudiaran les criptomonedes i la fiscalitat. Ara comencen a estudiar-s'ho, però això ja fa temps que està rolant el tema, i la gent està fent operacions i estan passant coses i està movent una quantitat de calés fenomenal. Això és el que sabem. El que no sabem, com que no ho sabem, no ho podem dir. Pot passar que els bitcoins es comprin o persones que siguin empresaris o persones particulars. Si són empresaris, els empresaris estan subjectes a IVA, en principi. La seva activitat tributa per IVA. Hi ha una consulta de l'Agència Tributària que diu que l'adquisició feta per empresaris, a canvi d'euros, estarà subjecta a IVA, però estarà exempta. Subjecta però exempta. Podria estar no subjecta directament, però perquè la consideren com un mitjà de pagament. És el tractament fiscal que li donen. En el cas dels miners, us he parlat dels miners, però no us he explicat ben bé què són. Són aquestes persones que són les que es dediquen a validar aquestes operacions
per introduir-les en el bloc, el que hi ha, el blockchain, a la cadena de blocs, i dir aquesta operació és correcta i tal. La gent que posa aquests recursos, perquè consumeix molta energia i potser tenen personal, etc., i uns equips molt cars, tenen una retribució. La seva retribució, en el cas dels bitcoins, això pot canviar en totes les monedes, és per cada bloc sencer que verifiquen, que inclou diverses operacions, evidentment, els hi donen 12,5 bitcoins, que és bastant, 12,5 bitcoins. Això ara per ara. S'anirà reduint, a partir del 2020 baixarà a la meitat aquesta retribució que els hi donen els miners fins que s'esgoti, i això no es pagarà res, i viuran només de comissions, les comissions que cobraran per les operacions que us comentava abans. D'acord? Bueno, no és que siguin bancs, són... Bueno, hi ha una altra... A veure, no és que hi hagi bancs de bitcoins, hi ha el que es diuen els exchangers, els que es dediquen a la compra-venda, on pots fer intercanvi de monedes digitals per euros o per dòlars o monedes entre si, etc. Aquests són uns altres personatges, no tenen ben bé la consideració de banc, perquè no emeten i simplement fan d'això. Com comissionistes, diguem-ne. Per això us dic això, perquè l'adquisició per minat, aquests bitcoins que s'assoleixen mitjançant aquesta gratificació de 12 bitcoins i mig per cada bloc, això és com si un anés a una mina i tragués or, perquè són uns bitcoins que no estaven abans en el mercat, no existien a la realitat i s'han creat. Els ha creat el sistema de nou, els hem tret com picant allà amb l'ordinador, doncs hem tret uns bitcoins nous. Aquests no estan subjectes a IVA. No és que estiguin excedents, que no estan subjectes a IVA, perquè no hi ha una... Perquè hi hagi la subjecció a IVA, doncs ha d'haver-hi un altre que et doni alguna cosa, per entendre's, no? Han d'haver-hi dues persones. En el cas del minat no hi ha ningú a l'altra banda. És una activitat on no hi ha una prestació de servei, no hi ha un bé que et doni una altra persona, sinó que sorgeixen del sistema. El sistema qui és? Ja hem vist que no és ningú. Per tant, això no està subjecte a IVA. El que sí que és una activitat econòmica, això està clar, no està fent de miner, és una activitat econòmica. I té la consideració, aleshores, de tant si ets una persona física com jurídica, doncs t'has de donar l'alta a l'IAE, i això sí que està dit de moment per Hisenda, ho tenen classificat d'aquesta manera, com altres serveis financers, amb aquest epígraf. Perquè no està catalogat, no existeix una activitat de miner de criptomonedes. Quan es merita? Doncs amb la traditio, que es diu, o sigui, quan te les entreguen, independentment que després hi hagi un delay amb la transferència i que es trigui més temps a pagar... No, és el moment que tu reps la moneda, és el moment que tu neix l'obligació tributària, d'acord? En persones físiques ja hem vist que si fan una activitat econòmica estarà subjecte per exempt d'IVA, però si són particulars. Aquí no hi ha cap consulta ni hi ha cap història, ja us ho dic ara. La meva interpretació, jo m'he mullat i he posat tributar per impost de transmissions patrimonials, perquè si no tributa per IVA, tributa per transmissions, com la resta de les coses. És la transmissió d'un bé avaluable econòmicament. Per tant, això tributa per transmissions patrimonials. No hi ha més, és així. Jo crec que és així, però no hi ha cap consulta, ni cap resolució, ni cap història. I ningú està pagant, també us ho dic. Jo us parlo de la teoria, el que hauria de ser, del fet imposable que representa. En persones jurídiques, estan subjectes però exempts, això també ja ho hem vist, I si comprem bitcoins però a canvi donem una altra criptomoneda i no donem euros, donem Ethereum, per exemple, o Litecoin o una altra, doncs és una permuta. Estem canviant un bé moble per un altre bé moble, diguem-ne, no? Estem canviant uns títols per uns altres títols. Això és una permuta com a la copa d'un pino. Des del punt de vista tributari tampoc està explicat això, no tenim ni idea l'agència tributària, ni s'han trobat el cas, i si l'han trobat l'hauran amagat a sota d'un calaix perquè no sabran com fer-ho, però no hi ha cap resolució, no hi ha cap sentència ni res. Sí que des del punt de vista de la comptabilitat
Clar, hi ha moltes empreses que estan operant amb monedes, amb criptomonedes. És a dir, com ho hem de comptabilitzar? Aquí també hi ha molta tela, hi ha casos diferents. Hi ha gent que ho tracta com a existències, hi ha gent que ho tracta com una divisa, hi ha gent que ho tracta com un efecte comercial. La comptabilització d'això és brutal. Però el que està clar és que això és una permuta, estàs canviant un bé per un altre bé. I, per tant, aquí hi haurà una diferència, un guany, una pèrdua patrimonial, i per aquest guany s'haurà de tributar. Què passa en l'IRPF? Es genera una plusvàlua en el moment que venguem nosaltres aquests bitcoins, els bitcoins o la moneda que sigui. Es genera una plusvàlua, un guany, o una pèrdua, també podria ser, d'acord? I, per tant, això estarà subjecte a IRPF, així que tenim una consulta de l'Estat. Aquí el que hi ha un dubte és, en IRPF sabeu que hi ha la part de la renda de l'estalvi i la part de la renda que va a la tarifa general. Un tribut molt diferent, la renda de l'estalvi tributa bastant menys. Per tant, que vagi a un lloc o vagi a un altre és transcendent. L'agència tributària no s'ha manifestat en aquest sentit. No està clar on hauria d'anar. La meva opinió és que hauria d'anar a la renda de l'estalvi, perquè si és un element patrimonial, potser hauria d'anar a la renda de l'estalvi, però això l'agència tributària no ho ha dit i, per tant, no ho sabem. Com hem de calcular, de totes maneres, aquest increment patrimonial que hem tingut? Perquè, clar, si tu compres un bitcoin i després te'l vens i amb aquest bitcoin, he guanyat, no sé, 20.000 euros, hòstia, vale, doncs ja està. Està clar, la diferència són 20.000 euros, això és el que haria l'IRPF, suposem que va la renda de l'estalvi, doncs ja sabem quina és la tributació i el tema està claríssim. Però si tu fas, com fa molta gent que es dedica a aquest tipus de monedes, moltes operacions cada dia, o durant tot l'any estàs fent operacions de compra-venda, o no només de bitcoins a euros, d'euros a bitcoins, sinó d'una criptomoneda a una altra, etcètera. Amb quin criteri estàs calculant tu aquest guany patrimonial? Quan t'estàs venent un bitcoin al desembre, quin és? El que et vas comprar a l'octubre, el que et vas comprar al febrer, el que vas comprar amb Ethereum, el que vas comprar amb dòlars, el que vas comprar amb... A veure, un moment, això no està dit enlloc. Quin criteri m'he d'aplicar? El FIFO, que s'aplica a gestió d'estocs, el LIFO, el preu mig, no ho sap ningú. Hem de tributar a final d'exercici per tot o hem de fer operació per operació? O com va la cosa? No hi ha cap criteri. No hi ha cap criteri. En IRPF, de totes maneres, la cosa pot ser una mica més clara perquè com que tributes per un període, pots dir, me situo a 31 de desembre i al resum de les operacions saber què ha passat aquí. I ha aplicat un criteri i intentar defensar-lo davant de l'arbitrari inspector de torn que et pots trobar. Això ja sabem com va. En persones jurídiques, quan els venguis, estaràs subjecte, però d'IVA, com hem vist, hauràs de també estar donat d'alta dia, i a societats pels guanys. Però aquí hi ha aquest problema comptable que us deia. Les empreses han de comptabilitzar aquestes operacions i això, com us deia, no està clar. Com s'ha de fer aquesta comptabilització d'operacions? Primer, el criteri de càlcul, quin ha de ser el FIFO, l'IFO, també l'empresa que tu trobes. Quin criteri has d'aplicar? Ho has de tractar com unes existències? Ho has de tractar com un efecte comercial? Com una compra anticipada? O què és això? A què estan responent aquestes criptomonedes? Perquè poden respondre a coses molt diferents. Hi ha molta incertesa. Jo pel que he vist ja dic, hi ha empreses que es dediquen, això ho tracten com a existències, n'hi ha que ho tracten com un efecte comercial, hi ha que ho tracten directament com una divisa i el compte com si fos allà, tenen euros, tenen dòlars i tenen bitcoins i ja està, i avall que fa baixada. Després hi ha un altre problema, on localitzem l'operació? Perquè tu quan estàs fent una compra-venda d'un immoble saps l'operació que es fa on està l'immoble. Quan fas un cotxe, el titular. Però de vegades hi ha aquest tipus d'operacions que hi ha una certa incertesa i aquí especulava, s'ha de declarar el 720 aquest de béns situats a l'estranger quan tens criptomonedes. Jo crec que no haurien d'anar per aquí, però n'hi ha aquest que li ha donat voltes a aquest tema i seria
un cop bastant dur, perquè el que et pot fer pagar a Hisenda per béns situats a l'estranger en aquests moments pot ser molt important. No? I aquí també el tema de la transmissió de bitcoins per canvi d'altres monedes, etc., que això acaba de complicar una miqueta més. Després tenim l'impost de patrimoni. A l'impost de patrimoni tenim una consulta molt breu de l'Agència de l'Estat d'aquest any mateix, que diu que ho tracta com un element patrimonial. Això jo crec que té més transcendència del que sembla, i que s'ha de valorar pel seu valor en euros a 31 de desembre. Si tu tens bitcoins o tens criptomonedes, sabeu que l'impost de patrimoni es declara el que tens a 31 de desembre. Però clar, quan tu tens accions o tens un dipòsit bancari, el criteri de valoració és el més gran o el saldo que hi ha a 31 de desembre o la mitjana de valoració de l'últim trimestre. Aquest és el criteri que n'hi ha en l'impost de patrimoni. El fet que l'Estat digui no, és el valor a 31 de desembre i no contempli la mitjana del valor de l'últim trimestre vol dir que no ho està tractant ni com un dipòsit bancari ni ho està tractant com accions, ni com participacions, ni res d'això, sinó com un pur element patrimonial, com si tens també un cotxe, o tens joies, o qualsevol altre element, o un immoble, i per tant ho valores a 31 de desembre. Això és la consulta aquesta de l'Estat que va en aquest sentit. Successions i donacions no tenim res, però com podeu entendre, si hi ha una herència, algú es mor i té bitcoins, teòricament els hauria de declarar. Jo he estat molts anys a successions liquidant, no he vist mai, tampoc he vist mai ningú que declari un iot, per exemple, però això és un altre tema. De bitcoins no es declaren, però teòricament per transmetre la propietat d'una a una altra, via hereditària, doncs hauria de figurar a la massa hereditària i no hi és. Donacions, home, el que es deia abans, si jo agafo i li dono a aquest senyor aquest moneder que tinc, dit aquí estan les claus, això és una donació. Clar, però teòricament, però qui se n'entera? Home, si no ho diem... Clar, home, si ara anem tots a Hisenda i tots ho diem, Hisenda s'ho creurà, perquè ho hem dit molta gent, és que jo del blockchain, s'ho creuran i aleshores ens creuran un paquet a tu i a mi. Però si això quedem tu i al bar i t'ho dono, qui se n'entera? No se n'entera ningú. I això ho fem així, però també si ho estem fent per internet tampoc no se n'entera ningú. O sigui, d'acord? No, hi ha un problema perquè els exchanges aquests, tot just ha sortit ara la directiva de blanqueig de capitals de la Unió Europea, l'ha modificat ara per 5a vegada i aleshores el que han establert és una directiva, no un reglament, per tant això s'ha de desenvolupar a cada país. I tenen 18 mesos els països per desenvolupar-lo i aplicar-lo, però han dit que els exchanges, els que es dediquen a aquestes operacions, a que tu has de donar les dades, s'han de comprometre a agafar aquestes dades i comunicar-les a l'Estat, perquè hi ha moltes operacions d'aquestes, monedes d'aquestes, Dash o el que sigui, que no et demanen res, no se n'entera ningú de qui és la persona que està fent l'operació. Per tant, no hi ha cap obligació de recollir aquestes dades. D'altra banda, també tindríem un problema amb la llei de protecció de dades, fins a quin punt una persona que no és cap intermediari financer, no és cap obligat tributari, els exchanges aquests, han d'agafar una informació i donar-la, no tenen cap obligació, si no hi ha una llei que diu que ha de ser d'aquesta manera. El problema que hi ha a les criptomonedes, per això són cripto, perquè no hi ha aquesta informació. No se sap les operacions que s'estan fent, l'administració no ho sap i, per tant, tot el que s'ha explicat de com ha de tributar, etc., a la pràctica és mentida, perquè no passa. Hauria de passar, però no passa. No hi ha manera que l'administració sàpiga les operacions que estan fent o qui té bitcoins i quants té o quines operacions s'ha fet i qui ha guanyat, qui ha perdut, etc. Això l'administració no té cap mitjà per saber-ho. Com us deia, hi ha la proposta de la directiva aquesta, de designar com a obligats les plataformes d'intercanvi de monedes virtuals, ara inclòs la EAT al pla de control tributari estudiar la incidència fiscal de les noves tecnologies,
i bueno, es va presentar també fa uns mesos una proposició no de llei del PP, l'he posat perquè com que és el partit que està al govern, pues bueno, que advierte a los usuarios de sus riesgos, estudiar aspectos fiscales y aprovechar ventajas del Bitcoin. Són les 3 frases que he destacat una mica, però clar, destila molt allò de dir, bueno, a veure, que això és... això va de retro, tot això de les monedes digitals. Home, sí, hem de vigilar perquè s'ha creat molta moneda i potser s'ha creat molta bombolla i no utilitzem els bitcoins per fer una inversió. Podem anar al casino també i jugar-nos els diners, que cadascú foti el que vulgui, però és bastant arriscat. Però sí que hi ha un aspecte, a l'aspecte d'estudiar els aspectes fiscals, jo crec que és bo que es faci perquè està fora de tributació totalment, i després aprofitar els avantatges del blockchain, perquè aquesta tecnologia, més enllà de la utilitat que dona per gestionar els bitcoins, és una tecnologia que pot ser molt potent per tot tipus d'operacions de la vida quotidiana, per aplicar amb reduir intermediaris, per reduir costos, per augmentar l'eficiència, per augmentar la seguretat. És una tecnologia que pot servir per això. Jo crec que és la part més interessant dels bitcoins, la tecnologia que hi dona suport. I cap a altres aplicacions, altres coses que haureu sentit parlar, que és les ICOs, les Initial Coin Offering, que són, ve a ser com una... Tu demanes diners i jo et canvi et dono el que es diu tokens, o el que es diu promeses de coses, que pot ser... És com una emissió d'accions, però tampoc no vull dir-ho d'aquesta manera perquè no és exactament això. Les empreses quan emeten accions demanen diners a canvi. Et donen un paperet que diu això vale per una acció i tu li has donat uns diners a aquella empresa i tu et quedes amb aquell paperet de l'acció d'aquella empresa. Amb les accions tot tenim clar que tens una part del capital d'aquella empresa i per tant tens part de la propietat d'aquella empresa i tens dret a rebre després una retribució per accionista, etc., o participar en els consells d'administració, etc. Amb aquestes Initial Coin Offering, les securities, que es diuen que les que s'assemblen més a les accions, no hi ha res de tot això i no està regulat. És un àmbit que tampoc no està regulat. Ara la Comissió Nacional de Mercat de Valors intenta ficar una mica cullerada amb això, però tampoc no hi ha massa regulació i aquí sí que hi ha bastant de perill perquè hi ha hagut molta gent que ha llançat ICOs d'aquestes que venen a ser similar a llançar una criptomoneda, per entendre'ns. Criptomoneda que però pot tenir tres aspectes. Aquest de security com si fos una acció, una utility, diguem-ne, que et dona un dret a uns serveis o algunes prestacions. Aquesta que parlàvem abans d'entrar, la Mil Token, que la va fer la de Nostrum, per rebre uns diners, representa que estàs fent com una compra avançada. I després serien el tercer token, diguem-ne, cosa que tu emets digital, que és la criptomoneda, que és simplement per fer les transaccions. Aquesta és una de les aplicacions que està tot bastant desregulat, no regulat, i que s'està començant ara a posar una mica l'ull a sobre als països per intentar posar una mica d'ordre. El que passa que sí que és veritat que cada país va una mica per la seva banda, Estats Units, Japó tira per una banda, Europa tira cap a una altra, i clar, intentar donar a una cosa que és tan global una regulació que cada país té la seva ordenament jurídic és una miqueta complicat i per tant això ens grinyola una miqueta. Serveix per les noves formes de finançament, després està el concepte dels smart contracts, que això també es sobreposa a la utilització de les monedes digitals, que és el que us deia, és aprofitar aquesta tecnologia, la de blockchain, per intentar millorar les coses i que siguin més eficients. Això es fa a través d'aquests smart contracts. Estàs posant condicions a les operacions, que si es donen aquestes condicions, automàticament passa alguna cosa i no intervé pel mig ni un notari ni ningú. Imagina't, ara, una cosa molt simple que també hem parlat abans, algú es mor i ha de pagar l'impost de successions, només amb la certificació que aquella persona ha mort, els seus béns, això ja està recollit en un smart contract i automàticament ja passen a titularitat dels hereus i es liquida l'impost i tot sense que intervingui ningú pel mig, que avui en dia la de paperassa que s'ha de fer és espectacular. Al sector públic es podia aplicar aquesta tecnologia. Imagineu-vos que aneu a pagar vosaltres, qui sigui, vas a una botiga, al supermercat, compres una cosa, allò porta IVA.
Aquell IVA després al supermercat l'ha d'apuntar, l'ha de tenir la seva comptabilitat i va suportar, i va repercutir tal, que és d'ingressar trimestralment a la hisenda. Imagineu-vos que per cada producte que compreu vosaltres, doncs l'IVA ja va directament a l'agència tributària. I aquí ningú ha de liquidar res. La tecnologia ho podia permetre, això, aquesta tecnologia ho podia permetre. És un exemple, o en l'àmbit també del comerç internacional, saber d'on venen les mercaderies, això és molt important, i facilitar molt més el comerç internacional sense la intervenció de, ara tiraré pedres avui mateix, de funcionaris que estiguin allà validant papers o validant processos o interpretant coses, estaria tot fet. Després, una cosa que posa d'interrogant, podrien aparèixer monedes sectorials que s'apliquin només a determinats àmbits. Es va parlar també en un moment determinat que Barcelona podia emetre la seva pròpia moneda per utilitzar el seu comerç, etc. Lligat des d'aquesta banda, podia passar, no sé si posar-ho com a avantatge, com a perill, que part del nostre sou ens el donin ja amb algun tipus de moneda que té una finalitat ja determinada, i ens estiguin encara controlant més què és el que fem amb les nostres finances particulars. Avui en dia està limitat el pagament en espècie, per això en el 30% del sou, i no es pot passar d'aquí. Però això podria passar i ja veurem. No sé, aquestes són les reflexions que fins aquí us puc aportar sobre això, si teniu preguntes. No sé si m'ha extès molt o què. No, perfecte temps. Jo, un aplaudiment. S'ha de dir que... Mira que s'ha intentat explicar moltes vegades això del blockchain, no sé si aquí a la sala hi ha gent que té joventut acumulada, no sé si havíeu sentit havíeu sentit a parlar això del blockchain, però, escolta'm, jo crec que és la primera vegada que sento algú explicant el que és la tecnologia de blockchain d'una manera que jo almenys ho hem pogut entendre més o menys una mica... Me n'alegro. Sí, perquè llegeixes textos d'enginyers, t'ho volen explicar també, que és una mica complicat arribar a entendre-ho, i crec que ho has explicat d'una manera relativament comprensible. I, home, abans de passar a una ronda de preguntes, que segurament en teniu algunes, jo volia fer unes petites reflexions, perquè crec que has posat una mica les dues vessants de les criptomonedes, que no sabem cap on anem, la vessant aquesta que l'estaves dient ara una mica de cara al final, la vessant de la moneda social, que ja existia, aquesta idea que Barcelona vol fer la seva pròpia moneda, però ja a Catalunya existeix una, com és l'ECO, que és una mica la finalitat d'utilitzar una moneda per emprar-la només per comprar productes locals o productes d'una zona en concret i així afavorir el comerç, etc. Però que sí que certament hi ha gent que ja està en contra, però que la gent veu amb aquestes criptomonedes una possibilitat de fer això d'una manera més pràctica, i l'altre tenim el que tu estaves parlant, que ha creat una mica... Hi ha un parell de coses que a mi m'ha cridat molt l'atenció. Una és el tema de que hem estat parlant del tema dels intermediaris i dels miners, i de com, això no ho sabíem, no sé si ho sabíeu vosaltres, el diner real, l'euro, la creació de diner es crea a través del deute, no? I tu has parlat d'una manera senzilla, no? Quan el Banc Central al final podem emetre paper, però la moneda nova a través d'un deute nou, així és com anem creant. I aquí em dic que el bitcoin o la criptomoneda a través del miner, quan certifica un bloc sencer, és quan es creen 12 monedes noves de curs. I clar, això tampoc ningú ho té controlat. I són uns intermediaris que hem dit que el bo que té la criptomoneda és que resulta que totes aquestes coses bones que diem i que potser sí que serveix per evitar intermediaris, fer més fàcil l'intercanvi entre persones, el consum que puguem realitzar, però clar, també la part aquesta fosca, es creen monedes en intermediaris que resulta que cobren diners per si vols que això sigui més ràpid, i a part, evidentment, del tema de l'evasió o guarida fiscal, no sé com explicar-ho, que moltes empreses estiguin actualment comprant aquest tipus, que ho has intentat explicar, crec que bastant bé, per evadir impostos, suposo, no sé si és així, que per això tampoc no teniu masses consultes a l'agència tributària al respecte, perquè beneficis que pugui tenir una empresa o plusvàlues que pugui tenir una persona consumidora a través de productes financers, traslladar-los a través de criptomoneda. No sé si m'he explicat, ha sigut complicat, perquè estem parlant d'un tema una mica complicat, no sé si m'he explicat una mica
intentant fer una mica així un resum de les coses que potser han cridat més, a mi almenys m'han cridat més l'atenció d'aquestes dues vessants i que les dues vessants no les acabem de tindre massa clares i que realment l'administració està fora de tot això. I aquí, evidentment, la gent està aprofitant aquests buits alegals per fer negoci o per fer el que sigui, i el que parlàvem de Nostrum. No ho hem comentat, però Instagram, que també vam veure una notícia, Instagram havia tret, no sé si era criptomoneda o era un token, un dret que en el seu moment l'ha tingut en funcionament i de cop i volta també ha tallat l'aixeta perquè com que ho emetia Instagram, l'aplicació aquesta de fotografies de la xarxa social, que en principi haurà guanyat uns plusvalos brutals i finalment l'ha deixat d'emetre, no sé si estaves al... No, d'aquest d'Instagram concretament no, però sí que han sortit molts. Aquest és el problema, perquè com que quan es fa una emissió d'accions, s'ha de passar per l'aprovació de la Comissió Nacional de Mercat de Valors o per l'autoritat a cada país, dels Estats Units, el SEC, el que sigui, i que han d'aprovar que s'ha d'emetre un fullet on l'empresa es compromet a una sèrie de contrapartides a canvi d'aquells diners que està demanant. En el cas de les ICOs, d'aquestes Initial Coin Offering que dèiem, amb les característiques que les diuen de security, d'aquestes que s'assimilen una mica a accions, això no està regulat. Al no estar regulats han sortit iniciatives d'aquestes, d'empreses que diuen no existeix un fulletó aprovat, però sí que treuen una sèrie d'informació de què és el que pretenen fer amb allò i poden vendre més o menys fum i la gent s'ho pot més o menys creure i comprar-ho. Va sortir una que deia que Visa, que era un projecte per introduir amb els pagaments amb Visa i amb totes les botigues del món que accepten Visa, pagaments amb bitcoins. Clar, aquesta empresa que no sé si es deia, no me'n recordo el nom, Visa Bitcoin, el projecte, com fos, no me'n recordo, alguna cosa així. Però formava part de Visa, no? Diguéssim. Com si formés part de Visa, ho van vendre d'aquesta manera, van recaptar als Estats Units més de 17 milions de dòlars, no? I un cop es va tancar l'emissió, perquè aquestes emissions duren 2 o 3 setmanes i punt, no dura més, després de la informació de la web d'aquesta empresa, tota referència a Visa havia desaparegut. I he dit, que és el que li donava valor afegit al tema. I per tant, a veure, estafes d'aquestes o venedors de fum, n'hi ha molts. I per què pot passar això? Perquè no hi ha una regulació i per tant cal que hi hagi una supervisió per a aquest tipus d'emissions. Una empresa que pretén fer una ampliació de capital, diguéssim, no? Sí, exacte. Recaudo aquests diners, però després jo... Clar, una ampliació de capital, això és una miqueta més complicat de fer, més farragós, has de donar més explicacions, doncs fem una ICO. I aquí a Espanya es posen bastantes pegues, perquè la Comissió Nacional de Mercat de Valors ja ha posat l'ull a sobre i aleshores qualsevol cosa que olori una mica emissió d'accions, ja demanen ells que passi per l'aprovació de la Comissió de Mercat de Valors. Moltes el que fan és anar-se'n a Suïssa, que a Suïssa està regulat però és bastant més laxa i fan l'emissió d'accions. Aquesta que et deien de Nostrum, el 80% de l'emissió està residenciada a Suïssa i per tant ho van tenir una miqueta més fàcil per fer-ho. Jo no sé, al final la contrapartida que han fet, tampoc no tinc clar si allò era un token, diguem-ne, de security o era d'utility. No sé si estaven demanant diners a canvi de no sé què o estaven a canvi de serveis o era un avançament de vendes que estaven fent. En el fons és això, però si tu estàs demanant diners i no estàs donant el servei o el bé i el dones en futur, això és un avançament que estàs fent. Per tant, no sé si anava per un camí o anava per l'altre. I l'altre que deies del diner, home, recordeu que abans en els bitllets posava a les pessetes, posava páguese al portador 100 pesetes, això posava els bitllets, páguese al portador, que a mi de nen em queda l'atenció, diu, que m'ha de pagar si això ja és un bitllet, si ja ho tinc, per què m'han de... Clar, això és una referència que venia del patró or del diner. El diner com es va crear? Es va crear amb una referència que hi havia un valor real darrere, valor real perquè vam convenir que l'or era un valor, o sigui que tot parteix d'aquestes septelèquies, però bueno, ens vam posar d'acord que l'or era una cosa molt bona i allò era la riquesa. Les reserves que hi havia en els bancs centrals de grans lingots d'or, de la Reserva Federal dels Estats Units, o l'or, que se'n van emportar aquí a Rússia també, quan va acabar la guerra, responia a això. Era la riquesa del país expressada en or, perquè era en base a aquest or emetien els bitllets, que els bitllets només que un paper no va res, però hi ha un senyor allà que signa, el governador del Banco d'Espanya, amb la cara del
el de Fallo, que sigui, per una mica més d'allò, però cada dia pagués al portador 100 pessetes. Val? I tu podies anar amb aquest bitllet de 100 pessetes al banc fins a l'any 31 i teòricament t'havien de donar or. Amor, pepitas. Aquí lo dice el gobernador, deme mis 100 pesetes, no? Clar, allò era el patró or. El patró or es va acabar i aleshores, perquè teòricament havien de fer, entre els bancs centrals dels diferents països s'haurien d'anar passant aquest or a mesura que les seves balances comercials, allò era un merda impressionant, va arribar un dia que els... La inflació... Sí. Bueno, i no s'aguantava i aleshores va haver els acords aquests de Bretton Woods que van dir canviem el patró or pel patró dòlar. Llavors, estava a referència de la riquesa, diguem-ne, no mort sinó en dòlars perquè la gent li donava aquest reconeixement. On vull anar a parar és que al final és l'autoritat o la credibilitat a qui està emetent la moneda, qui està donant aquest valor a la moneda. Vam convenir que als Estats Units ens donava a tots una certa credibilitat. Llavors, és això, no has de buscar tampoc darrere. I els bitcoins què tenen darrere? No hi ha or, no hi ha res. Hi ha la credibilitat o hi ha el conveni en què entre tots allò val alguna cosa. I és el valor que li vulguem donar nosaltres, a més oferta i demanda. I aquests bitcoins que apareixen com si fos or de la mina, perquè els que van dissenyar diguem-ne el funcionament del blockchain, el van dissenyar de la creació de bitcoins, del funcionament de bitcoin, era que s'anés creant, que hi hagués aquesta retribució per anar augmentant molt lleugerament l'oferta de bitcoins en el món fins que s'esgoti i ja no n'hi haurà més, no sé, a partir del 2040, no sé què, ja no s'incrementarà més. Té data límit de creació de nous bitcoins. Llavors aquí és quan ja pujarà a petarà la... Bueno, clar, jo des del meu punt de vista com a economista no sé si és transcendent o no, però clar, el nominal, clar, al final pujarà molt el que valdrà, el que podràs comprar amb un bitcoin, si tothom demana bitcoins i n'hi ha els que n'hi ha i no n'hi ha més, doncs l'haurem de fragmentar molt. De fet, ja es diuen satoshis, la centèsima part d'un bitcoin, que és el nom que és Satoshi Nakamoto que havia dit, les centèsimes parts d'un bitcoin ja diuen satoshis, perquè clar, anem ja amb decimals molt petits. O sigui que, no sé, jo li veig una mica també aquest problema d'escalabilitat que té el bitcoin i suposo que aniran altres monedes com l'Ethereum o altres monedes donaran solució als problemes que Bitcoin no pot resoldre. D'una rotativa. Com que anem molt bé de temps, suposo que teniu preguntes, fem, si voleu, una mica de ronda de preguntes. Aquells que vulgueu fer-la amb micròfon, doncs ara tenim un micròfon, us el passem, i si no, els que voleu, teniu un paperet, si no voleu fer la pregunta en veu, i ens el aneu passant i anem fent les preguntes, com vulgueu. Crec que de moment tenim aquí un parell, dues i tres. Dóna-li. I quatre per aquí. Hola. Sí, s'aparta una mica del tema del bitcoin, però voldria preguntar-te si creus que el sistema aquest blockchain pot arribar a substituir els bancs. Una o què? Sí, fem tres preguntes, una altra per aquí, l'altra al teu darrere i després passem a la Maria Jesús. Jo era el tema de tributació, si saps com tributen en altres països europeus, o sigui, per exemple, França, Alemanya, que tenen potser un sistema de tributació o es podia equiparar aquí a Espanya, perquè no en tenen ni idea, perquè sembla estar molt encara en llum, no? No sé si se sentia, perquè no sé si està el micro encès, però que sí. Sí, jo sí que ho he sentit. I aquí... Hola, buenas tardes. A ver, una cosa. Apriétale. Ahora, aquí. Sí. A ver, una pregunta fuera del aspecto financiero. Pero este sistema que nos has explicado, terriblemente complejo, sin regulaciones, alguien tiene que ganar dinero. Porque, por ejemplo, los servidores que contienen todas estas claves, los mineros que se dedican a actuar sobre esos servidores, a pensar, esto es un coste. ¿Quién lo paga? Por ejemplo. Vale. Y después digo otra cosa. Con tanto hacker, tanta cosa que se está descubriendo,
Ahora, por ejemplo, el caso de Facebook, que descubrió que sus ficheros hash, que tú has mencionado aquí, por un error de programación, se podían saber las claves de todo. No sé si era Facebook o Twitter. Bueno, es igual, el caso. Es una red de esta gestión. Entonces, claro, es que todo esto vuelve a quedar flotando. Y alguien tiene que cobrar para que funcione bien. ¿Quién cobra? Porque a mí me preocupan, y perdonar, los servidores. Un servidor es un cacharro muy grande, ¿verdad? Que tiene una memoria impresionante, una gestión que hace, pero esto cuesta un dinero y un mantenimiento. Entonces, esta cadena que os he explicado, yo todavía no he descubierto de dónde salen los fondos para que esto siga. Ya está. Es un aspecto poco financiero, pero... bastante. Sí. Tu mateix. Bueno, a veure, la primera, no? Blockchain pot substituir els bancs? A veure, els bancs ja estan començant a estudiar la utilització de blockchain, perquè, clar, comencen a veure les orelles del llop i diuen, home, aquest, si això acaba funcionant, serà un sistema alternatiu més eficient que nosaltres, estan eliminant intermediaris i, per tant, nosaltres som sobrers. No? La gent, home, el que ha passat, el que ens ha costat 100.000, deies? 100.000 milions d'euros, sí. Pues, clar, la gent potser aplaudirà amb les orelles i desapareixen els bancs i es substitueix per un altre sistema, no? Perquè són intermediaris els bancs. Ara, poden ser moltes coses, però no són tontos els bancs, no? I ja estan intentant aplicar blockchain al seu propi funcionament per reduir costos, perquè el que fa blockchain és reduir costos de funcionament i millorar eficiències, i el que voldran és beneficiar-se d'ells. Blockchain pot ser una mica com internet. Tenim internet que és obert a tothom i tenim intranets. Us hem dit parlar de les intranets, no? Jo que estic a la Generalitat fa servir una intranet bastant gran, no? I les grans corporacions fan servir intranets per ús, funciona com internet però no surts de la informació corporativa controlada, no? Els bancs estan fent el seu blockchain particular per apropiar-se en el seu funcionament d'aquesta tecnologia i no perdre el control. Jo crec que no substituiran els bancs blockchain. Són els bancs que s'aprofitaran de blockchain. El que passa que també és veritat que posar portes al camp és bastant complicat i l'ús d'altres coses que sortiran o d'altres formes de relació prescindint dels intermediaris de gent que es beneficia i que xucla la riquesa d'uns molts per uns pocs, doncs això ha passat sempre i aquesta lluita jo crec que la continuarem tenint perquè és una lluita social. I això em lliga una mica, salto si sembla bé a l'última pregunta que em deies, una mica com deia el Josep Pla, i tot això qui ho paga? El que preocupava, no? Diu, a veure, això algú guanya diners, d'on està la bolita, perquè aquí hi ha uns diners igualment i on es queden. El que es deia del sistema aquest distribuït, clar, quan teníem un sistema centralitzat, aquí sí que hi ha algú que guanya, o descentralitzat, els subcentres, no? Hi ha algú que guanya quan hi ha un intermediari. El cas de Facebook, per exemple, aquí hi ha un tio que està centralitzant tota la informació, que és el Zuckerberg, el Mark Zuckerberg, aquest nano, encara de bon gendre. Aquest tio s'ha fet d'or. Aquest, en el cas de Facebook, està clar, ja t'ho dic jo, és aquest el que s'ha fet d'or. En el cas de la tecnologia de blockchain, no hi ha ningú, som tots que ens beneficiem. És el revolucionari d'aquest tipus de tecnologia i de l'ús de... Què passa si un dia... Però és que és impossible, perquè hi ha tantíssima gent que està operant aquí que no pot haver-hi una operació que sigui falsa perquè seria detectada per una altra i per una altra i per una altra. Clar, s'haurien de posar d'acord molta gent i molt diferent, això és molt complicat, és el que es deia de la plaça Catalunya, no? Que tothom es posi d'acord dient que ha aterrat un ovni a la plaça Catalunya. Home, pot passar. Però és molt difícil que molta gent es posi d'acord amb una cosa que no és veritat. És molt difícil, Depende. Bueno, Vol dir... Sí, potser. És lo del... Sí.
és molt complicat, però és aquesta és la filosofia. I per tant, beneficiats tots, perquè l'eficiència es distribueix entre tots. Sí que hi ha uns que reben una miqueta més, que són els miners, no? Que tenen una retribució perquè estan fent una feina, estan posant uns recursos, i per tant hi ha l'incentiu aquest perquè... Aquests sí que feia pinta d'intermediaris. Però aquests acumular riquesa tampoc acumularan riquesa, ja t'ho dic jo, perquè cada vegada és més car, no? validar les transaccions de Bitcoin, com que la retribució també va baixant, la complexitat va augmentant, els costos el tenen una miqueta més limitats. Aquests no es faran d'or tampoc, els miners, però tot i que tinc un miner d'or, però no es faran rics com el Mark Zuckerberg, si no tenen una retribució raonable de la feina que estan fent, de l'activitat econòmica que estan fent. Però el valor afegit de tot plegat està distribuït en tothom. Tothom se n'ha de beneficiar, teòricament. I això aterroritza els bancs, perquè perden l'acumulació de riquesa. És una mica democratització amb tots els riscos que té, ojo, perquè hi ha hagut estafes piramidals, també hi ha hagut hackers també que han accedit a informació que no haurien d'accedir. Això ha passat, de robar codis. Ve més per aquí que no pel funcionament del blockchain, sinó perquè algú agafi informació d'algú. Això sí que pot passar. Però els lladres hi ha hagut tota la vida i tota la vida n'hi haurà. Es diuen hackers, que queda més guai, però és el mateix. I aleshores, tributació en altres països europeus. Home, a la Unió Europea, IVA, per exemple, és un impost que està regulat per una directiva europea. Per tant, és el mateix a tot arreu. I la interpretació, de moment, està sent igual a tota Europa. A tota Europa s'està interpretant... Una altra cosa és la tributació com sigui, però la interpretació dels fets imposables, de com s'ha de tractar fiscalment, com s'ha d'interpretar què és cada cosa des del punt de vista del dret tributari, si això tributa d'aquesta manera, si és una plusvàlua, si és una activitat econòmica, si el bitcoin és un efecte comercial o és una divisa, això és igual a tots els països europeus i per tant la seva conseqüència fiscal és la mateixa a tota Europa. La cosa és que cada país pot tenir un impost de societats més baix, però això et passarà amb els bitcoins, et passarà amb tot. I als Estats Units té un altre tractament, més similar a el que seria una divisa, sense arribar a ser-ho tampoc. Suïssa no està a la Unió Europea, està a l'EFTA, però evidentment té la seva regulació pròpia, però estan bastant alineats amb la Unió Europea. Des del punt de vista fiscal, a ells no els interessa tampoc apretar massa perquè són precisament el lloc on es fan més aquest tipus d'operacions. Tradicionalment s'ha dedicat a aquest món. Suïssa, a banda de fer rellotges de cucut, el que s'han guanyat la vida és amb els bancs. I en el món digital financer també són una mica els pioners de permetre que es facin aquest tipus d'operacions. Ho tenen regulat i ho permeten. Sí, però no són Unió Europea, són EFTA. Hi ha més preguntes, que crec que sí que n'hi havia. Una, dues i tres. Una pregunteta. Ara estava pensant en això i llavors la conversió amb les diferents divises del món, com s'efectua o qui l'efectua? És l'oferta a la demanda, però per exemple la demanda en euros és igual a la demanda en dòlars i la demanda en iens i la demanda en yuans o... No. Llavors hi ha triangulacions o com va això? Bueno, a veure, no hi ha una cotització oficial. Perdona. Sí, fem millor tres. Val. Així que si no ens anirem. L'altre crec que estava per aquí i l'altre ja al final. Bueno, el Carlos va agafant... Ja us té agafat, dieu-li a ell. No, que ja li ha passat el micro. Després Carlos dona-li a ell. Quina és l'operativa per comprar i vendre bitcoins? Amb euros, per exemple. L'operativa. Vale, fem quatre, sí. Com és que té tanta volatilitat i després pot acabar això els estats declarant-lo il·legal algun dia? Aquesta és la tercera, no? Sí, fem quatre que... Val. Però havia dit quatre, dic, jo he posat tres. Estem creant. Bueno. Si les criptomonedes s'agafen confiança, aleshores és augmentar la liquiditat que hi ha
en moneda, no? Aleshores, això porta a una devaluació d'algunes monedes, les més febles, i després una minusvaloració del deute públic estatal de cada estat. O potser una oportunitat. Clar, Sí, sí. oi? És així? Responem. Déu-n'hi-do. Molt bé. Bona cotització. A veure, no hi ha una cotització oficial de les criptomonedes. Primer perquè no són tractades com a monedes i per tant no surt una llista de quina és la cotització, com passa amb el dòlar, euro, el yen, la lliura. No hi ha una publicació oficial. Per tant, per saber què és el que val, has d'anar als que es dediquen a comprar i vendre, has d'anar al mercat, diguem-ne, que es dediquen a aquest tipus d'operacions i veure a quant què et cobren per comprar un bitcoin i què et donen per un bitcoin que tu tinguis. I això ho mires amb un exchangers d'aquests, empreses que es dediquen a aquest tipus d'operacions, i mira els principals i més o menys tots van més o menys igual. Però això és el mercat, no hi ha cap regulador que et digui quina és la cotització, en dòlars o en euros. Normalment surt en dòlars i en euros, quan mires aquest tipus de cotitzacions. I van més o menys, clar, hi ha de cotització també, dòlar-euro també juga, és el que deies, la triangulació aquesta. Però això passa amb totes les monedes, o tots els valors. Però, repeteixo, no és tractada oficialment com una moneda, encara la pràctica funciona així. L'operativa per comprar o vendre bitcoins, veig que estàs interessat a jugar a la ruleta. Bueno, t'has de buscar, a veure, però tia, pots anar amb un altre que te la vengui, algú que et tingui confiança. Li compraràs, a veure, com totes les coses a la vida, li compraràs a algú que t'ofereixi una certa confiança. Si tens un amic que té un bitcoin, doncs mira, dona mal, jo et dono els diners i queda, diguem-ne, a la confiança de les parts. Si no, has d'anar a un exchanger d'aquests que deia i dir-li, ja t'ho posarà fàcil, jo vull comprar bitcoin. Tu entres allà i fiques les dades i et donarà un codi. I tot aquest codi ja tu creus que allò són els diners, diguem-ne. Amb allò podràs fer coses, o guardar-ho i a veure què passa amb la gràfica aquella que vèiem, si és que juguem això. I aleshores, tu per tenir-lo guardat l'has de ficar en un wallet, que es diu, que és un moneder, hauràs de tenir un moneder. Si no en tens, t'hauràs de comprar un, diguem-ne. Hauràs de tenir un programa, hi ha llocs webs que es dediquen a fer de wallets. Potser el mateix exchanger d'aquest també et dona el servei de wallet, i també pots guardar allà els teus bitcoins, o te't descarregues un programa i el tens tu, o el portes amb un USB portàtil d'aquests, amb un dispositiu. Aquesta és l'operativa. Quan ho vols vendre, me'l vull vendre, i te'n vas a un exchanger d'aquests i el vens, o agafes a un amic i l'enredes perquè te'l compri, i ja està. Ja està. M'agradaria posar aquí un parèntesis un moment, perdona, Xavier, ara que parlaves dels wallets aquests, el que són els moneders. Això sí que frau així amb les pròpies criptomonedes, no les hem vist a l'associació, però sí que s'ha apropat gent a l'associació que ha tingut problemes amb aquests portals que intercanvien amb criptomonedes, que al final era un frau, els han tret els diners i no han rebut mai. El problema ve més per aquí que no per l'ús de la tecnologia, per la pròpia moneda, pel funcionament de la moneda, sinó pels pirates que els tenim sempre a tot arreu. Com que tampoc hi ha regulació, no vindrà després el Banc d'Espanya a dir-li però vostè no tenia els mínims requisits de solvència per dedicar-se a aquesta activitat. I un mínim de regulació potser ha d'haver-hi, i potser amb la regulació també estem matant el negoci. S'ha de buscar una mica l'equilibri de que no es lesioni l'interès general ni l'interès particular, i fer fora del sistema els que fan un comportament oportunista, que són aquests que van a estafar la gent, a fer estafes piramidals, a robar dades, a fer actes, a delinquir, etc. Això és el que s'ha de fotre fora, que és el que fa malbé el funcionament d'una tecnologia que jo crec que substancialment és bona o pot ser molt positiva, però amb un bon ús, com tantes coses en aquesta vida. Després, la volatilitat, per què? Perquè així ho ha volgut la gent. No sé, si tothom es llença a comprar bitcoins, estarà
pujant de preu. Si ara sortim tots d'aquí i anem com animals a comprar bitcoins, els farem pujar de preu, perquè no n'hi ha tants tampoc, no? I aleshores es provoca aquesta volatilitat. I aleshores, amb més puja de preu, més crida l'atenció, diu, ostres, aquest en 4 dies ha guanyat no sé quants diners, doncs vaig a fer jo el mateix. No? I crea aquest efecte bombolla, que tampoc no és, jo crec que és de les parts dolentes també del Bitcoin, no? Que si no té una estabilitat, serveix poc aquelles funcions que us deia que ha de tenir el diner d'acumular el valor, no? De ser reserva de valor, perquè no et dona garantia de que allò ho tindràs demà. Igual ha baixat la meitat, és el 50%, no? Tu has esmentat la compra, ho veus sentir a finals de l'any passat, un pis que es va vendre a Tarragona en bitcoins, no? Sí, sí. Jo crec que l'operació al final no es va fer, es va materialitzar, jo no ho tinc tan... Va, sí, no, això sí, que va sortir que s'havia fet, sí. Que es fes de veritat, jo diria, per lo que... No ho puc dir perquè, clar, és l'agència tributària, però bueno, jo crec que no. La meva opinió, diguem-ne, no és informació, opinió. Però bueno, és igual. Aquell pis es va vendre per un... No me'n recordo la xifra exacta, Bueno, no sé. La qüestió és que al cap de 2 mesos jo veia la meitat. La meitat! O sigui, el tio que va rebre Bitcoin suposo que es devia llançar des de l'àtic aquell que va vendre perquè, clar, va perdre la meitat del seu patrimoni, no? Bueno, almenys referit a aquell immoble, no? Però, bueno, clar, allò, des del punt de vista fiscal, ara si em permeteu, allò per mi era una permuta. Jo no sé com es devia liquidar, com pretenien liquidar-ho, però tu estàs donant un immoble, que és una cosa, a canvi d'una altra cosa que no és diner, és un altre bé, i per tant canvi de bé per bé. Això és una permuta, això tributa d'una manera bastant diferent que una compra-venda, perquè tributen tots dos. Tots dos han de pagar impost de transmissions patrimonials, una permuta. No sé com es devia liquidar. I si es va liquidar, us asseguro jo, us ho asseguro que es va pagar en euros, jo no es va pagar en bitcoins, els impostos, moneda de curso legal, concretament en euros, si no, no serveix. El que fes el notari... Una opinió, porque yo pienso que el notario diu tantos bitcoin, bueno, eso se ha de traducir en euros. Y a efectos de liquidación en el registro y en Hacienda se tenía que venir en euros. Està clar, sí. Està clar. Que pagar de esta manera. Està clar. Qualsevol cosa que es faci s'ha de traduir en euros, perquè si no, no saps què tributa, no? Ara, la interpretació jurídica de després això, com tributa, quins fets imposables s'estan produint en aquella operació, això ho qualifica l'agència tributària. Cosa que, ja us he dit, que jo dono la meva opinió, que jo és una permuta i per tant tributarien tots dos, però no hi ha antecedents, Igual surt alguna resolució, alguna regulació de l'agència i diuen que ho tractaran com una divisa, però nosaltres ja ens tornarem tots bojos, perquè a cada lloc li estan donant un tractament diferent. Des de la comptabilitat ho donen d'una manera, des de segons quin impostos d'una altra. Cal posar una mica d'ordre, és el que es volia dir. I la volatilitat, o que acabi amb una il·legalització, no sé el que passarà si ho declaren il·legal o no. Jo crec que no, jo crec que no es declararà il·legal. Potser algunes criptodivises que són clarament un frau, igual sí, però en general jo crec que ha vingut per quedar-se. Esperem que queda contestada Sí, quedava una... A l'augment de la liquidesa, diguem-ne, del sistema monetari, doncs no estic segur, perquè clar, si no són ben bé tampoc monedes, tampoc no sé, sí que són actius més líquids que altres, segurament, no? Però no és diner. Tampoc tinc molt clar quin efecte poden tenir sobre la liquidesa del sistema. No ho tinc clar, no ho tinc clar. I si això afecta, tant que per afectar a la minoració del deute públic, ara per ara jo crec que no, perquè tampoc té un volum tan bèstia. Ara, si arribés a créixer i substituir realment les monedes fiduciàries, ja veuríem, però ara per ara ho veig una mica lluny. A mí em sembla que en el naixement de les criptomonedes és un atac a los bancs y también a la agencia tributaria, porque claro, los bancos son intermediarios que feían el negocio. La agencia tributaria, todas las agencias que tienen un carácter devorador,
Es una manera de evadir impostos. No, a veure, jo... Tú estás dentro de la casa. No, Yo sí t'entenc, Como cliente que pago els meus impostos, pienso que es devorador, porque aquí en España tú sabes que 6 meses te trabaja para las agencias tributarias, para Hacienda. Bueno, y es una manera de evadir impostos. Y como la agencia tributaria siempre va enrere de la realitat, de moment, en aquest moment i aquests dies s'estan efectuant milions i milions de transaccions que no paguen en principi impostos. Això és un perill, és un atac, jo penso. Sí, no, estic bastant d'acord amb tu. Passa que, bueno, enteneu-me, jo treballo a l'agència tributària, per tant, la meva visió està pervertida per la meva feina, això ho he d'assumir i poseu aquest... No, però t'entenc perfectament. I que l'agència tributària, sobretot la de l'Estat, va per darrere i que té un... tracta els contribuents com a presumptes culpables o delinqüents, això, vamos, t'asseguro. Però aquest és un altre debat i un altre tema. Molt interessant, que si voleu un dia parlem d'eficiència de l'administració tributària, sobretot a l'estatal, i ens posarem les botes. Sí, però sí que és cert que l'origen de les criptomonedes parteix del desencantament amb el sistema bancari, amb el sistema tributari, amb la regulació jurídica de moltes coses que suposen una trava a la llibertat individual i a molts tipus d'operacions que la gent no vol donar compte. El que passa que sí que és veritat que després hi ha un interès general que algú ha de vetllar per aquest interès general o perquè no es produeixin situacions d'abusos com el que hem esmentat. Potser perquè no hi ha una fiscalitat. I amb aquí estem. Vale. Si hi ha alguna altra pregunta, si algú els que aneu, si podeu fer una firma que ja ho esteu fent i podeu endur el que vulgueu de les publicacions i de més que fa l'associació. Alguna altra pregunta o que hàgiu escrit? Allà sí, fa estona que l'estava demanant. Vas arribar tard i jo fa molt poc temps que he sentit aquesta paraula, ni sabia que existia. La pregunta és, això existeix a nivell real o és tot virtual? ¿Las criptomonedas en moneda, en billete o está en una intelequia ahí Vale. Bueno, no sé, és que a veure, passem a la metafísica, Què és real i què és virtual? És un univers paral·lel, no? No, a veure, sí que és veritat, a veure, però massa banda, no? Home, a veure, a l'entorn d'internet i a l'entorn digital, en fi, existeix, no? I tots sabem que hi ha moltes coses que funcionen. Mira, un exemple, no? Uber, aquesta aplicació, és una aplicació virtual. Això està només a la xarxa, no? És una aplicació, és tot digital, però respon a una realitat, que són els taxis, no? Regulen el funcionament d'utilització de transport públic en vehicles particulars. O sigui, hi ha una part que és digital, que és irreal, diguem-ne, però que respon a una part real. Tot això funciona una miqueta així. Hi ha una part, sobretot quan parlem dels tokens aquests, que són com fitxes digitals, responen després a coses que han de passar en el món real. Quan no hi ha aquesta referència en el món real, ens podem trobar, efectivament, que hi ha fum, o que poden haver-hi estafes, o que poden haver-hi coses que no tenen un valor afegit, que no tenen una cosa tangible. Blockchain el que està proporcionant, si referim en general a això, perquè m'estava assenyalant cap allà, doncs responen a una millora d'eficiència de situacions reals que ja estan passant, de transaccions que fem nosaltres o d'operacions que fem en el dia a dia en la nostra societat i que a través d'aquesta tecnologia es poden agilitzar i es poden reduir els costos de funcionament de coses que ja estem fent nosaltres. He posat l'exemple de quan comprem al supermercat, per exemple, la liquidació de l'IVA, o quan, no sé, un contracte de la llum o una herència o el comerç de mercaderies mundial, en fi, el trànsit de contenidors, etc. Es pot gestionar amb aquest tipus de tecnologia, això respon a coses que passen a la realitat i que podem fer que funcionin de forma més eficient. Però sí, està en el món tecnològic, el món digital, el món irreal, que respon a coses que ens estan passant cada dia a tots. Classe de metafísica, sí. Sí, però què és real, què és irreal, bueno, no sé. Hi ha alguna altra pregunta més, també? Anem bastant... Bueno, crec que anem correcte de temps. Si no hi ha alguna... Jo em quedo també amb una reflexió... Sí? Me la guardo pel final.
Una pregunteta. Ara, per exemple, que parlem del bitcoin, a part de les altres 1.500 criptomonedes, que cada un fa el que vol, m'imagino, perquè hasta el Maduro va fer la seva criptomoneda i cada un fa la seva i tal. Però clar, per exemple, en el cas del bitcoin, dius, s'ha fixat, no se sap qui, perquè nadie sabe nada, que s'emetran 21 milions de bitcoins, no? Amb aquesta limitació. Això qui ho ha decidit? El mundo virtual o...? Els tios que ho van crear, ja està. Que no se sap qui són, ni res, Podien haver dissenyat la moneda d'una altra manera o podien dir que s'anés creant il·limitadament o que no existeix la figura dels miners, per exemple, que n'hi ha alguna moneda que funciona així. O sigui que un bon dia es poden despertar i dir mira, ara en lloc de 21 farem 200. No, les regles del joc, un cop això està funcionant, això ja no ho controla ningú. Això ja no ho controla ni Cristo. Això va així i punt, i ja està. El que sí que n'hi ha de les monedes, que és una cosa bastant espectacular, però de les monedes van creant el que es diuen forks, que són com derivades de monedes, i d'una moneda, a partir d'un bloc determinat, algú decideix, a partir d'aquí creem una nova moneda que serà a continuació d'aquesta, i qui vulgui convertir les antigues monedes en aquestes noves monedes, continuarem amb aquesta altra cadena de blocs, i li dona un altre nom, el que es coneixen com els altcoins, monedes alternatives, i n'hi ha però a punta pala, per això n'hi ha tantes d'aquestes. I aleshores perquè han introduït alguna millora tecnològica, per exemple van fer la del, el que vaig veure, la del Bitcoin Cash, que el que feia és que les transaccions són més àgils i per tant triguen menys a validar-se i tenen menys cost, tenen menys comissions. Bueno, no sé, és una de les altres que sortia per aquí, que us he posat aquí. La tercera, Bitcoin Cash. Va sortir, era un... En termes de sèries de televisió és un spin-off de Bitcoin Cash, però li diuen fork, no sé per què fork aquí, perquè com que van fent, surt d'aquí. Però saps què passa? Que quan una persona té uns diners i fa un dipòsit a una entitat bancària, se suposa que hi ha una protecció, que si el banc aquell fa fallida, tu estaràs cobert per 100.000 euros, tal. En teoria. Sí, és un dipòsit. El sistema bancari, en teoria, té aquest sistema de protecció. Sí, però protecció. aleshores sortirà el que aquest senyor deia, tot això qui ho paga? Llavors, en el cas de les criptomonedes, és triple salto mortal sin red. O sigui que si te pilla, t'ha pillat. Hi ha gent que s'ha suïcidat amb les criptomonedes, perquè ha pagat una davallada en una setmana. I sense les criptomonedes també. Ja. Com l'acudit de l'Eugènia, les blanques o les negres. Sí. Però a veure, això són estafes addicionals que són consubstancials a la naturalesa humana. Però el sistema en si mateix, el sistema aquest blockchain és diguem-ne que incorrupte i innegociable, perquè és que no pots interpretar res, les coses estan allà i allò no pots tornar enrere i canviar-lo i no pots gastar-te una moneda dos cops, no pots interpretar-ho perquè jo dic que és així, jo dic que és aixà, no, allò, queda així secula seculorum i no ho toca ningú. I és, diguem-ne que és aquesta la gràcia del sistema, de que dona aquesta fiabilitat, de que un cop s'ha fet una operació, el que us he dit al començament, allò és irreversible, això és immutable i no ho pot canviar ningú. Home, podem posar tots d'acord que ha aterrat un ovni a la plaça Catalunya, però francament ho veig improbable, de que arribem a dir entre tots que ha passat allò quan no ha passat i que ens ho creguem, no? Però una cosa és la tecnologia, que pot estar molt bé, i l'altra és l'abús de la tecnologia. L'energia atòmica està molt bé, però si s'utilitza malament, allò és tremendo. Llavors depèn per lo que utilitzis. És una bona tecnologia, però clar, depèn amb quines mans. Exacte. Estem en un entorn que no hi ha regulació, hem partit d'això, ja us he dit al començament, no hi ha regulació la major part de les coses, des del punt de vista fiscal, des del punt de vista de protecció, d'emissió d'aquestes ICOs, per exemple, d'aquests tokens, tot això no està massa regulat, és per la gràcia i per els problemes que pot tenir.
Creo que todos. Vamos a ver. A minero. Soy minero. Venga, va. Hoy estoy generoso, tengo 10.000 euros disponibles. Muy bien. Primero me tienes que dar, tengo que encontrar algún sitio, exchanger. Sí, sí. Entonces he creído entender que cuando me pongo en contacto con un exchanger, no soy un fantasma. Soy Manuel Fulanito para mí. Bueno. ¿O no? O no. O una pàgina No. web que... No. En cambio, siempre Pot ser... he oído que había que dar datos. No. Ah. La intenció de la Unió Europea a través d'aquesta modificació de la directiva és que els exchangers hagin de demanar aquesta informació i proporcionar-la. Però això a dia d'avui no passa. Si ara quan arribis a casa, aquesta directiva no s'està aplicant, podràs comprar criptomonedes i només amb el teu IP del teu ordinador, que és com a màxim el que tindran. Punto pelota. Pero ya quedo registrado con mi IP. Ya soy Sí, pero... un usuario del sistema. Y Hacienda dice, mire usted, está empleando... No, primer, perquè qui hi ha davant del teclat, això, a veure, no se sap. I després que està per veure que aquest exchanger li hagi de donar la IP a Hisenda, que això no està regulat enlloc, que és el que es deia també de protecció de dades. No. Home, si ve un jutge, clar, els jutges poden fer el que vulguin, ja ho sabem, no? Amb tantes coses, no? Saltar-se qualsevol cosa, però perquè són la llei, Con les pel·lícules de Charles Bronson, jo soy la llei, pues les jutges són així. Poden venir i demanar, però és un cas individual. Però de forma massiva que hagin de donar, això no està regulat. I el que està passant amb moltes criptomonedes és que no et demanen res. I si aquesta operació a sobre l'estàs fent amb un exchanger que està situat a Singapur, doncs ja no t'explico. Què vindrà? La Unió Europea o la EAT a demanar-li... ¿Qué me estás container? Que deien aquell, no? Però en singapurès, o com es digui. Sí. Vale. Bueno, una altra pregunta. Si al final ens animem tots, Sí. Anem... Jo faria les dues últimes, d'acord? No, sobre las casas de cambio, lo que pasa es que entras a la página web y la página de cambio dice, bueno, demana les dates, tu vols comprar 300 euros, te digo que bueno, esperes 24 hores per confirmar, a les 24 hores te digo que ha pujat el Bitcoin, que és una mica més, i bueno, se queda tot una mica molt estrany perquè passa una cosa de que el moneder o és teu o és d'ells. Si és d'ells lo poden hackear. Qui lo hackea? El moneder. Porque es que los hackers no surten así como... Los hackers surten de gent que ha treballat en seguretat. Pero es que estafas han vingut con el euro, con la peseta, con el dólar, con el yen, han vingut sempre de estafas. Y entonces de las monedas aquestes, lo que hi ha 4.000 y pico criptomonedas. L'Ethereum, per exemple, l'Ethereum l'utilitza la màfia per comprar, per transferir. El Bitcoin Cash és una, ¿cómo se llama? Una ramificació de Bitcoin. Sí. La gent que tenia Bitcoin ara té el doble de Bitcoin. Això és injust. Y te trobes moltes empreses que munten su casino con la seva moneda. Per què? Perquè així no paguen a l'Estat. No, és que no juguen en dòlars, juguen con la cripto no sé què. Els corticoles, són les corticoles això, aplicat a la 2.0. Sí. Bueno, això més que una pregunta era una afirmació, no? Sí, bueno, era una constatació. Sí. Fem l'última, fem un tancament del que ens hem quedat i... Hola, buenas. Si una persona se muere y tiene un depósito en bitcoins... Perdó. Si una persona se muere y tiene un depósito en bitcoins, ese dinero, y no lo sabe, no lo sabe nadie, ¿dónde va a parar ese depósito? Al ciberespacio. Es perden molts bitcoins, sembla ser. Però jo per això dic, a veure, jo no sé si Hisenda s'ha d'enterar o no de quan un es mor que d'aquella herència hi ha bitcoins, però home, els hereus assegureu-vos de, si voleu, que sàpiga la clau d'accés. Guardeu-la en un lloc segur, no us l'emporteu al taüt, perquè allà no hi ha cobertura. Es perd. Bueno, pots passar de viu també, de viu pots perdre la clau i també has perdut els bitcoins. Sí. No pots anar a ningú a dir, ai, doni'm el PIN del mòbil, el PUC, que entraré i... No hi puc. I tampoc no tens el recordar contrasenya, envia-me-la per correu electrònic. No. Això no ho tens. Bueno.
Jo crec que ho podríem deixar aquí. Jo faria el que ens ha quedat una miqueta com a resum, que crec que hem entès tots una mica que una cosa és l'eina, que és el blockchain, i que és el que passa una mica amb el que està passant amb totes les tecnologies, que és l'economia col·laborativa que està sortint, com va sortir també Uber, etc., que sembla una eina que pot ser molt bona. El que passa és que l'altre és l'ús que se li en fa, la humanitat, com som, i després també el que estàvem parlant dels whalets, intermediaris, etc., que aquí nosaltres, almenys com a associació, és on hem detectat els fraus. Els fraus venen aquí, no venen pròpiament de que hagi patat la bombolla, etc. I després que, clar, com potser si de cas estic dient aquí les idees més generals, i l'altre és que com que tampoc no està regulat absolutament per res, ja fa que hi hagi també aquesta volatilitat, que potser una de les coses que es podria fer és establir un patró a dins dels bitcoins per donar aquesta utilitat, perquè ara sembla ser que, bàsicament, jo per què vull comprar bitcoins? Per comprar altres coses, que és el que en principi... No, compro bitcoins per a veure si puja i així els venc i guanyo diners. I a sobre m'estalvio impostos, perquè depèn de com, sembla ser que aquesta és la utilitat que se li està donant a aquesta moneda, però que potser la idea era una altra, l'original, i que anem, potser a poc ho anirem canviant. Sí, s'han convertit, vaig fer un article titulat Bitcoins, paradís fiscal virtual, perquè ara per ara, com que no hi ha manera de saber com han de tributar o qui ha de tributar per què, doncs a la pràctica són diners que queden o recursos que queden fora de la tributació, i això és el que ens hauria de preocupar com a societat, que hi hagi els forats que n'hi ha en el sistema tributari que fa que disminueixin els ingressos de l'administració pública, que després representa que ha de fer polítiques socials, etc. Que normalment els evadeixin els que tenen més recursos. Exactament. Doncs moltíssimes gràcies, Xavier. A vosaltres, un plaer. I ens veiem a la propera. A vosaltres també.